El proper curs, els seminaristes s'hauran de traslladar des de Palma cap a Lluc, a causa del nomenament del nou rector del Seminari Major, Marià Gastelbé. El nou rector compaginarà aquesta nova funció amb la de prior del Santuari de Lluc, on començaran a residir els futurs preveres. Els seminaristes fins ara vivien a la ciutat, en el casc antic, a la Sapiència, i de qualque manera és un deixar la ciutat per pujar a la muntanya i integrar-se dins la comunitat del Santuari de Lluc i poder gaudir de tot això com s'envolta. Així, els seminaristes s'hauran de traslladar d'un lloc a l'altre per continuar amb els seus estudis. Els nostres seminaristes hauran de combinar els estudis a Palma i aquí. Per tant, quan vagin a la ciutat, que tenen el centre d'estudis allà en el Seminari Vell, que deien, tindran casa seva també molt a prop i podran combinar els dos llocs. Per una altra banda, el nou rector reconeix una crisi espiritual no només a Mallorca, sinó a tota Europa. Hi ha una crisi de vivència del cristianisme en sèrio. Les famílies no són tan cristianes com haurien de ser, l'experiència espiritual, com tots sabem, és molt dèbil, i això repercuteix en la joventut i repercuteix també en la vocació. Per tant, no estem en una situació molt anormal en aquest món que vivim, i sobretot aquí a Europa, que és una Europa pues, amb molt de valors, però també amb una situació espiritual un poc dèbil. No? Tot i aquesta situació, Gastelbé valora com a positiva la situació de la petita diòcesi amb aproximadament uns 10 capellans.